Ens feu botifarres, senyor? No, senyor, no faig botifarres. Senyor, però faig botifarres. Senyor, ens busqueu la boca. Senyor! Separeu! Bojos, baixeu l'ara. 3 aldarulls civils nascuts de res per vosaltres. Capulets, Montaguts, han pertorbat 3 cops aquests carrers i han fet que els ciutadans vells de Verona canviessin els dignes ornaments per les velles armes i pena de mort per qui no marxi. Hola, nois. Bona nit, senyor. Què sabeu llegir? Mercuccio i el seu germà Valentino, el meu oncle Capulet, dona i filles, la meva única neboda Rosalinda. Benvinguts, cavallers! També les dames. Sigueu tots benvinguts a Cals Capulet. Els teus llavis em purguen del pecat. Els meus es queden al pecat que han pres. El pecat dels meus llavis? Doncs aviat torneu-me. Si l'amor és cec, no encertarà el blanc. Romeu deu ser ara sota una figuera desitjant que l'amada fos allò que les minyones rient en diuen figa. Jura'm amor i deixaré de ser una Capulet. He d'escoltar o li he de parlar? Que somrigui el cel per aquest sagrament i que mai se'ns pugui retreure en pena. Jo no em penso pas moure per complaure ningú. És clar que no em coneixes. Noiet, això no excusa les injúries que m'has fet. I sigues ràpid si no vols que amb la meva et xiuli a les teves d'orelles abans no puguis fer res. Qui em tens? Val, Mercuccio, el príncep ha prohibit les batusses pels carrers de Verona. S'emporti les dues cases! Per què t'has hagut de posar-te a sola? Ho he fet a fi de bé. Tu! O jo! O tots dos l'hem de seguir! Que Romeu faci dia perquè si jo el trobo perdrà la vida. Què tens? Parla, encara no és de dia. Sí que ho és. Sí que ho és. Marxa, vés. Una boja desgraciada. Una nina ploranera en sort tendre dient no em vull casar, soc massa jove, no en sé demà, perdó, us ho demano. Pren aquest flascó. Aquí vull trobar el meu descans etern. He de ser ràpida. Oh, daga! Tens nova beina.